Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop parlarem de crossovers sorprenents de Star Trek al còmic. Segurament mai has pensat què passaria si es trobessin els personatges de Star Trek amb el planeta dels simis, el Doctor Who, amb grups de superherois, amb zombis. Doncs hi ha gent que sí, i ens ho explica en un seguit de còmics sorprenents. Comencem parlant de la barreja de Star Trek i Green Lantern. Es tracta de dos crossovers de IDW Publishing i de DC Comics que han dut els Green Lantern de Hal Jordan a l'univers Kelvin alternatiu, amb el guió de Mike Johnson i el dibuix d'Ángel Hernández. Ens intencem en aquesta sèrie, aquest món, aparegut el 2015, en una minissèrie de 6 números produïda per IDW Publishing. La sèrie ens presenta els personatges de la realitat alternativa de Star Trek fent equip amb els personatges de la sèrie de Green Lantern. Ambientada al segle XXIII de Star Trek, l'equilibri de l'univers es posarà a prova quan els Power Ranks dels Green Lantern entrin en poder de certs personatges de Star Trek, mentre un mal fosc i poderós s'acosta a cada racó. Només el poder combinat dels Green Lantern Corps i la Federació tenen alguna possibilitat d'aturar els que veneren el poder del mal. El segon contacte entre Star Trek i Green Lantern es va produir el 2016 amb una minissèrie de 6 números. Com a continuació de Star Trek Green Lantern de Spectrum War, el Capità Kirk i Hal Jordan lideren el poder combinat de la Flota Estel·lar i el Lantern Corps contra nous enemics d'ambdues franquícies. La sèrie també es va recollir com a part del 6è volum d'edició especial de la col·lecció de novel·les gràfiques de Star Trek al 2018. Anem complicant les coses. I si juntem Star Trek i el planeta dels simis? Doncs això es va fer amb una minissèrie de 5 números produïda l'any 2014 i 2015. La sèrie inclou els personatges de la sèrie original de Star Trek que s'uneixen amb els personatges de la primera pel·lícula del planeta dels simis, incloent a Cornelius i a Taylor. Els Klingons recolzen en secret un general goril·la renegat en un cop per controlar Ape City. El capità Kirk es troba en la incòmoda posició d'haver d'ajudar els orangutans del Dr. Sayus en aquesta guerra. L'argument és de Scott i Davis Tipton i està dibuixat per Rachel Stott a l'interior i portada, en Charlie Kirkhoff a l'art en color, amb Tom B. Long en l'art de lletres i en J.K. Woodward a la portada de la subscripció. Ens anem ara a parlar d'un encreuament de dos clàssics, Star Trek The New Generation i Doctor Who. Es tracta d'una sèrie de 8 còmics publicats a l'any 2012. És el primer crossover oficial amb Doctor Who i uneix els personatges de Star Trek The New Generation amb l'11è Doctor per lluitar contra els Borg i el Cyberman, ni més ni menys. La tripulació de l'Enterprise D es troba amb el Doctor, a la seva 11a encarnació, i els seus companys Amy Pond i Rory Williams, mentre una aliança entre els Borg i el Cyberman ataca a la Federació. El flux temporal del Doctor està en perill, ja que recorda una trobada d'una de les seves encarnacions anteriors amb la tripulació de l'Enterprise original, que suposadament mai va passar. Quan els Cyberman reneguen del seu tracte amb els Borg, amenacen d'envair també el col·lectiu i causar estralls incalculables. El Doctor i els seus companys han de tornar als horrors de la batalla del lloc 359 per trobar la clau per derrotar el seu enemic. Assimilation al quadrat va tenir molt èxit i Tony Lee va llançar un crossover de Star Trek Deep Space Nine amb el Doctor Who i aquest món. Worf hauria recordat el Doctor en aquesta història de l'Espai Profund Nou anomenat Domination. Ja que parlem de clàssics, parlem d'un gènere molt proper als darrers anys, els zombis. Sí, Star Trek Infestation del 2011, una minissèrie de 2 números que forma part del crossover Infestation, que veu una infecció zombi transversal que s'estén des de l'univers original de Zombies contra robots a totes les principals llicències que tenia IDW, incloent Star Trek, Transformers, G-Joe i Ghostbusters, en una aventura que abastava l'espai i el temps de totes aquestes sèries. La minissèrie Star Trek se situa a l'era de les pel·lícules de la sèrie original i es va publicar el 2011 alternant-se amb la sèrie Transformers Infestation de Dan Abner i Andy Lanning. Els 2 números es van recollir a Infestation Volum 2 juntament amb una història de Ghostbusters i la conclusió d'aquesta sèrie.
Als creadors de còmic els hi ha agradat molt barrejar Star Trek amb superherois. Així, el 2012 ens trobem a Star Trek i la Legió dels Superherois en una minissèrie de 6 números. Aquesta presenta els personatges de Star Trek d'Original Series fent equip amb membres de la Legió de Superherois i estableix la història a la fi de la primera missió de 5 anys de Star Trek. La sèrie es va recollir amb diverses possibilitats. Així, hi ha un òmnibus del 2012 i un especial de la col·lecció de novel·les gràfiques de Star Trek del 2017. La història ens presenta la tripulació de l'Enterprise i la legió de superherois enfrontant-se cara a cara mentre viuen una història i una línia de temps canviades de la qual no se sap la causa. Finalment, viatgen al passat i al futur per trobar respostes. Ambdós equips han de treballar junts per arreglar les coses. Parlem ara d'una curiosa barreja, Star Trek i Transformers, una minissèrie de 5 números publicat a l'any 2019, ambientat a l'era de Star Trek d'Animate Series i dibuixada a l'estil d'aquesta sèrie d'animació. Estava destinada a ser només de 4 números, però va tenir tant d'èxit que es va decidir fer un 5è número final, sota el guió de John Barber i Mike Johnson i dibuixat per Philip Murphy i Jack Lawrence. És curiosa aquesta minissèrie on la tripulació de la sèrie de televisió animada Star Trek de 1973 fa equip amb els Autobots de la primera generació, el debut animat clàssic del 1984, contra els Decepticons i els Klingon, ni més ni menys. Com ja hem dit, als creadors del còmic els encanta barrejar Star Trek amb superherois. Parlem ara d'un crossover publicat el 1996 de Star Trek i els X-Men. Produït per Marvel Comics com a part de la seva línia efímera Paramount Comics, el llibre narra la primera trobada entre el capità James T. Kirk i la tripulació de l'Enterprise durant la primera missió de 5 anys de la sèrie original i els membres de l'X-Men, que van viatjar per una bretxa dimensional perseguint el mutant Proteus. Aquest va ser el primer dels còmics de Star Trek produïts per Marvel per la línia Paramount Comics i conté previsualitzacions de diverses de les sèries posteriors. I com va sorgir tot això? Doncs als 90 Marvel va fer un tracte amb Paramount Studios per fer alguns còmics de les pel·lícules de la productora. El tracte només va durar fins a un parell de còmics de Star Trek i Missió Impossible. Hi ha 2 seqüeles d'aquesta història, Star Trek The Next Generation, X-Men i la novel·la gràfica Planet X. Pel que es tracta d'aquest primer encreuament, mentre investiguen una bretxa espacial prop del Delta Vega, el planeta on van mutar i va morir la doctora Deher i el tinent comandant Mitchell a l'episodi de la sèrie clàssica Un lloc mai visitat per l'home, l'Enterprise es troba amb una nau a la deriva en què es detecten 7 formes de vida que resulten ser Cíclope, Fènix, la Bèstia, Lobezno, Tempesta, Gambito i Bishop. Però també tenim una segona edició, Star Trek The New Generation i els X-Men Segon Contact, és com es diu, aquest encreuament de l'any 1998 entre l'equip de superherois X-Men de Marvel i la tripulació de Star Trek New Generation, amb guions de Dan Abnett i Ian Eddington i dibuixat per Cary Nord i Scott Koblish. Arran dels esdeveniments de la pel·lícula Star Trek First Contact, l'Enterprise, mentre torna al segle XXIV, és desviat al segle XX d'un univers paral·lel per un poderós viatger del temps anomenat Kang el Conqueridor. Allà es troben amb els mutants X-Men i els ajuden a lluitar contra el pla de Kang per refer les línies de temps de tots els universos coneguts. Aquesta història ens porta als 2 grups viatjant en el temps, on els esdeveniments de la història dels 2 universos s'han alterat dràsticament. Això provoca que els membres de l'Enterprise apareixin al llarg de la història de Marvel, inclosa Tasha Yar, com una lluitadora per la llibertat durant dies del futur passat, i els X-Men participen a esdeveniments de Star Trek, com la batalla de Wolf 359. I ara comentarem una curiositat. La novel·la Planeta X de Michael Jan Friedman és una seqüela directa del còmic Star Trek The Next Generation X-Men Segon Contact. També es fa referència al primer crossover de Star Trek X-Men i té lloc dins de la mateixa continuïtat. Els personatges de Star Trek fan referència a la tecnologia alígena de Marvel, cosa que suggereix que els alígenes de Marvel existeixen a l'univers de Star Trek. La història? Doncs que els habitants del planeta Chaldia estan mutant sobtadament, canviant físicament i desenvolupant estranys poders nous.
Quan Picard i la seva tripulació són enviats per calmar la situació, novament es troben en els X-Men, que han estat portats en aquest cop per un Q a aquest univers. La història veu com els dos grups han de resoldre paradoxes relacionades amb la batalla de Wolf 359 i la història dels X-Men dies del futur passat. I ara un extra. Parlem de Star Trek Manga. Sí, perquè Star Trek The Manga va ser una sèrie de còmics de 3 volums i un recopilatori publicada per Tokyopop entre el 2006 i el 2008. A més, també existeix Star Trek The New Generation The Manga, que va ser una sèrie de manga publicada el 2009. Pretenia abastar diverses col·leccions, però al final només es va publicar en un sol volum. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic dedicat a parlar dels crossovers sorprenents de Star Trek al còmic. Esperem que us hagi agradat i que hàgiu descobert coses curioses.